Els consells de Prats Advocats, amb Xavier Prats. Doncs en els propers dies moltes persones celebrarem els tradicionals dinars o sopars d'empresa. Normalment es fan en llocs distesos, fora de l'oficina o de la seu de l'empresa. I pot ser que ens relaxem de vegades una mica en excés i més després dels temps dels que venim, amb un consum d'alcohol doncs massa elevat, parlant més del compte, podent arribar a discutir amb algun company encarregat o cap. També, quan sortim de la celebració amb el vehicle, doncs podem ser sotmesos a controls d'alcoholèmia, de drogues. Què passa si no volem bufar? Què passa si donem positiu? Avui volem parlar d'aquestes qüestions que ara sovintejaran aquest mes de desembre, en la recta final d'aquest any 2021, i ho volem fer amb l'advocat Xavier Prats, de Prats Advocats. Xavier, benvingut i gràcies per acompanyar-nos. Bona nit, Santi. Un plaer. Bueno, és un tema de màxima actualitat, perquè ja fa un any que no es pot celebrar cap sopar d'empresa, i aquest any hi ha moltes ganes, malgrat ara doncs el coronavirus torni a repuntar una mica, però hi ha ganes de fer sopars d'empresa ni que haguem de presentar el passaport Covid. La gent té moltes ganes de reunir-se, no? Són moments distesos, són moments que es parla, són moments que fan pinya, no? I fan unió als equips professionals i als equips de les empreses, i val la pena celebrar-ho. Ah, molt bé. Quan estem en un sopar d'empresa, estem en horari laboral? Això és la pregunta que tothom diu, no? Uh-huh. Depèn si és un sopar, depèn si és un dinar. A vegades fan dinars d'empresa i aquestes hores es computen com a horari laboral i s'està treballant. A vegades se fa dissabte a la nit o un divendres per la nit i no es computa. També té molta relació amb això, si és o no horari laboral, si depèn qui paga la festa, no? Si paga l'empresa o si ho paga cada treballador pel seu compte. Hem vist casos que fan sopars d'empresa i no inviten els jefes o els caps, fan sopar d'equip d'empresa, però sense els propietaris de l'empresa. Però aquest llavors no es pot considerar sopar d'empresa, no? Quan es considera un sopar d'empresa? L'empresa es considera quan ho promou l'empresa, o la corporació, i quan ho fan en horari laboral o en horari actiu, i ho costeja l'empresa, i que l'empresa ho paga. Llavors es pot considerar que és un sopar d'empresa, i és quan, aleshores, si un va en aquest sopar d'empresa, és horari laboral, doncs? Sí, si estan que ho paga l'empresa i és en un horari, doncs, si fan un dinar o un sopar, i l'empresa que aleshores es computa com a treballades, llavors és un dinar d'empresa, un sopar d'empresa, i hem de tenir cuidado una mica amb lo que fem i amb lo que diem. Molt bé. Moltes vegades en aquests sopars d'empresa, ja sigui petita l'empresa o sigui gran, és a dir, pocs treballadors o molts treballadors, pot ser que tinguis, doncs això, no?, algun problema amb algun company, perquè ja se sent que a vegades es veu massa, o perquè ja hi ha un conflicte que ve de lluny, i aleshores, què passa quan, per exemple, discutim amb un company o amb un encarregat? Ens poden obrir un expedient disciplinari sempre i quan sigui un sopar organitzat per la pròpia empresa? Com dèiem, si és per l'empresa, si està entre aquest horari laboral i aquestes hores computen com a treballades, hem de tenir cuidado amb el que deies tu, no? A vegades hi ha coses laborals pendents de solucionar i s'aprofita aquell dia que estàs més relaxat o que estàs més distès o que tens més contacte, perquè normalment la gent, quan ja es porten bé, l'empresa intenta separar-los, no? Intenta ficar-los una a cada punta i llavors relacionen poc. Però sí que pot haver, si hi ha una falta de respecte entre els treballadors o hi ha una falta de respecte cap al cap, o hi ha una, fins i tot, agressions, hi ha hagut vegades que han arribat a les mans, se pot obrir un expedient disciplinari i pot acabar amb un acomiadament, clar. Molt bé. Això sempre i quan s'organitzi per part de l'empresa aquest sopar. Quan no organitza l'empresa, el que passa, bueno, és que no hi pot haver cap tipus d'expedient, millor que no passi res en tot cas, no? Pot haver una cosa entre ells a nivell judicial, però ja serà fora de l'empresa i fora de l'àmbit laboral. Molt bé. I si sortim amb el vehicle, quin tipus de delictes podem cometre, i que hem d'anar molt amb compte, amb molta cura, perquè estem veient molt a la premsa que estan sortint molts accidents de trànsit on hi ha les persones implicades, algunes d'elles van beguts i a més van drogats. Sí, altres amb els sopars d'empresa o amb les reunions aquestes hem de tenir molt cuidado, perquè avui en dia els límits de l'alcohol són molt baixos, no? I qualsevol persona que es pren un parell de cubates, un parell de copes de vi, un parell de cerveses, ràpid pot donar positiu. Llavors, són un perill al volant. Nosaltres pensem que amb la conducció hi ha d'haver alcohol zero. Mm-hmm. Llavors, doncs, si vas a sopar d'empresa, vols dinar d'empresa, te guardes 20 euros a fer un taxi, et porten a casa, i si ets de fora, doncs, te'n vas a dormir a casa amb un company o t'agafes un hotel, no? Hem d'intentar evitar. Però sí que amb el trànsit hi pot haver delictes, com deies tu, d'alcoholèmia, que es va modificar la llei, i ara qualsevol persona que supera els 0,60 mil·ligrams per litre d'aire expirat és un delinqüent, és a dir, és un delicte penal. Pot haver el que va sota efecte
drogues, o sigui, estupefaents, i pot haver un cas que és molt, molt freqüent, que és un de dos, un no té carnet, perquè no se l'ha tret mai, hi ha gent que sense carnet, però com que és un estereotip de persona de 40, 50 anys, normalment no s'aturen gaire mai, i pot haver gent que va sense punts, no? Que gent que té multes de trànsit acumulades i no recorregudes i acaben quedant-se sense punts al seu permís de conduir, i per tant també és un delicte. Molt bé. Aquests podrien ser, d'alguna manera, els fets més freqüents, el control d'alcoholèmia, la negativa a fer-se una prova d'alcoholèmia, la conducció sota els efectes de les drogues, conduir sense permís de conducció i conduir sense punts. Consells que hem de tenir i que tu, com a professional, com a advocat, donaries a les persones que aquests dies tinguin, doncs això, sopars d'empresa organitzats pels propis treballadors, perquè hem de diferenciar doncs aquests dos tipus de sopar que s'organitzen, els organitzats pels propis treballadors i aquells sopars d'empresa que organitza també la pròpia empresa. En tot cas, penseu amb calma, no? Que no cal veure's tot a mitja hora, que la nit és llarga. Sobretot, tenir un caire pues, tranquil, no? I festiu i respectar-se mútuament. I amb el tema de la conducció és molt important una cosa que potser la gent encara d'abans, no? de fa anys, que es deia, tu si has de parar a bufar, no bufis. No bufis, que és millor, que si no bufes no te poden multar, perquè com a molt te multaran per no bufar. No? Això es recomanava abans. Abans. Eh? Ara ja està més que clar que si no bufes te faran un delicte d'alcoholèmia per no bufar i un delicte d'alcoholèmia per fer positiu. Perquè encara que no bufis, hi ha un acte de la policia de símptomes, de sintomatologia, que te poden fer dos delictes, no? Llavors, i la pena del delicte de negativa és una pena de presó. Llavors, és important el fet de bufar. Si t'han parat, doncs bufar, col·laborar a la policia, no vols fer més el gest que un altre, tot i que a vegades, quan el tema de l'alcoholèmia, doncs la gent està una mica eufòrica, però intentar bufar, intentar col·laborar amb tot el que sigui, estar tranquil, i sobretot quan s'hagin al jutjat que et denuncien, doncs buscar un advocat que t'acompanyi, no? I que t'expliqui tot. No? Aquí també hi ha la costum o la referència que et fiquen un advocat d'ofici i la gent ho associa amb l'ofici com que sigui gratuït, no? I no és gratuït, perquè si guanyes més de 1.000 euros, al final has d'acabar pagant l'advocat, un advocat d'ofici que aquell dia pues, tindrà 5, 6 alcoholèmies, 10 alcoholèmies, 3 alcoholèmies, no pot atendre com toca, per tant, recomanem a la gent que li facin la carta groga, que és la que et donen quan te denuncien, pues, que es fiqui en contacte amb un advocat, si pot ser penalista, perquè anirà de la mà d'una persona especialitzada i sobretot li explicaran els pros, els contres, el que ha de fer per intentar reduir al màxim les conseqüències d'aquesta nit pues, una mica amb un final no gaire feliç. Molt bé. Hem vist molts accidents de trànsit, malauradament molts d'ells amb víctimes mortals, en què els que han provocat aquests accidents acaben fugint del lloc de l'accident amb el que suposa un altre delicte, que és l'omissió de socors. Suposo que una altra de les recomanacions que s'hauria de fer és la de que no es fugeixi del lloc precisament d'on ha passat l'accident, perquè això també és un altre delicte que s'afegeix als molts altres que pugui tenir, malgrat vagi begut i malgrat vagi drogat, no? Sí, clar, la missió de socors abans només era en el cas tipus Farruquito, no? Que marxava del puesto i no hi havia ningú que el pogués atendre, era omissió, ara es va reformar el Codi Penal, el fet només de marxar un accident, encara que hi hagi més gent, encara que hi hagi, és un delicte nou, no? Llavors, per tant, nosaltres pensem que davant de qualsevol fet així s'ha de parar. Si ha sigut conseqüent de conduir, pues ha de ser conseqüent de si fas algun mal o fas alguna destrossa, parar el puesto i esperar la policia i assumir les conseqüències. No? El marxant no és bo i a sobre estan anant cap aquí el Codi Penal nou i volen perseguir molt aquestes conductes perquè tenen unes conseqüències molt greus, accident de trànsit, i a sobre per les víctimes és molt dur a assumir que marxin del lloc els culpables. No? I a més estem veient molts casos últimament, vull dir, més dels que ens agradaria i fins i tot amb víctimes mortals implicades. Sí, aquí hi ha hagut diversos accidents últimament bastant recents i han tingut, doncs mira, una noia del col·legi que l'home que va morir a l'autovia, les noies de les dues motos que van atropellar aquí al Picat, no? I pensem que és una covardia, no? El que és capaç de conduir doncs ha de ser capaç de parar-se perquè les conseqüències seran greus i a part és una forma de mostrar respecte davant de les conseqüències tan greus que han passat. No? Molt bé. Doncs Xavi Prats, t'agraïm moltíssim que ens haguis acompanyat en el dia d'avui. Ens veurem aviat, però en tot cas ja ens encaminem cap a les festes nadalenques. Bona prova d'això és que avui hem fet un programa dedicat a tots els sopars d'empresa que comencen el dia d'avui, tant organitzats per l'empresa com també organitzats, en aquest cas, pels propis treballadors, i les coses que han de tenir en compte al llarg de les properes setmanes i al llarg dels propers dies en què hi haurà molt moviment de persones en bars, en restaurants, doncs això, celebrant que poden retornar, doncs això, no? a trobar-se i a celebrar doncs, amb els companys de feina
les festes de Nadal. Gràcies per acompanyar-nos. Bones festes, si no ens veiem. Bona entrada d'any, però continuarem precisament aquí amb l'espai de Xavi Prats perquè ens vagi assessorant respecte a les qüestions que es van plantejant a la nostra societat. Gràcies, gràcies Xavi. A vosaltres. Bones festes. Nosaltres el que fem és passar pàgina, però no una pàgina qualsevol. Anem a passar pàgina a la plana de successos. Els consells de Prats Advocats, amb Xavier Prats.